Bona vesprada a tots. Gràcies per entrar al vídeo de YouTube. Jo sóc Paula, del Centre Juniors de Santa Catalina, i m'acompanyen Paloma, del Centre Juniors de l'Encarnació, i Javi, del Centre Juniors de Xirivella. I som els coordinadors del 40 aniversari de Juniors Moviment Diocesà, que anem a celebrar molt pronte. Sabeu, probablement, que fa poc de temps farem una presentació online per a tots els caps de centre, delegats i tot el món que volguera connectar-se a través de YouTube a esta presentació. Malauradament, tinguérem alguns problemes tècnics amb l'internet i no es va poder apujar a xarxes socials ni a YouTube, així que estem tornant-ho a gravar per a donar-vos aquesta ferramenta d'informació de cara a l'11 de novembre. No res, comencem amb l'índex per a que pugueu veure quins són els punts que anem a presentar-vos i a tractar en aquesta presentació, amb el primer de tots siguent el cartell de l'aniversari. Imagine que ja l'heu vist en xarxes socials, s'ha pujat a Instagram, l'hem compartit moltíssim, però és un cartell molt especial, té al centre la Panyoleta Juniors i el lema d'aquesta trobada seguint l'estil que esperem que es transmeta a tot el món que participe del 40 aniversari. Veureu que al fons apareixen els noms de totes les zones que formem part del moviment de júniors i s'han triat els colors del cartell de la trobada Sempre Units, com un poc de recordatori del que ja portem caminat i d'aquella primera celebració que es va fer fa 15 anys. I res, passe la paraula a Javi. Gràcies, Paula. Bé, en quant a l'horari de l'esdeveniment, tindrem l'acollida a partir de les 10 i de cara a començar les experiències i els espais de trobada a les 11. D'aquesta forma, a la 1 començarem a repartir el dinar per a les 3 començar la entrada escalonada al recinte. A partir d'ahí, a les 4:30, entre 4:15 i 4:30, començarà l'Eucaristia i, per últim, l'acte central de l'aniversari, que serà a les 6 de la vesprada. I respecte a la localització, sense més dilació, recordar que l'esdeveniment tindrà lloc a l'estadi Ciutat de València, l'estadi del Llevant, a la pròpia Ciutat de València, i els espais que n'hi ha al voltant, en els quals podrem passar tot el que és el matí i l'hora de dinar. Ara ja em toca a mi. Sí. Comencé jo a explicar les inscripcions. Vaig a centrar-me en explicar les inscripcions generals que han de fer els centres. Aquesta l'ha de reomplir el cap de centre, que és el que ja a dia d'avui ha rebut un correu, amb un enllaç al formulari, una fulla d'instruccions, que a més de trobar-la al correu la pot trobar al formulari mateix, la fitxa d'inscripció sanitària, que ja s'envia en la primera presentació, però hem cregut convenient tornar-la a enviar de nou, i dins del formulari estaria l'enllaç a un document d'Excel que han d'emplenar també els centres i que ara endavant explicarem. Al formulari el cada centre el primer que ha de marcar és la vicaria, la zona i el centre al que pertany, i en el cas de grups parroquials o altres realitats de les parròquies de la zona que vulguin participar, hi ha un apartat per a altres, per a que també es puguen sumar. Cal anar en compte amb la zona a la que pertanyen per tal de portar la samarreta, perquè les samarretes de l'event aniran unides amb uns colors. A continuació, s'ha d'indicar la gent que assistirà a l'event en grups, en els temps júniors, pacte, identitat, experiència i estil de vida, i també altres grups com conciliaris, antics educadors i famílies. Dins del grup de famílies farem una divisió entre els menors d'edat i els majors d'edat que vulguin participar. Així és on el cada centre trobarà l'Excel, que té diverses pàgines, s'ha de descarregar aquest document i la primera pàgina, de nou, s'anotarà el nombre de gent d'aquests grups que acudiran a l'encontre, de forma que la taula que podran trobar els caps de centre automàticament generarà la quantitat que s'ha de transferir a júniors d'assistència.
En aquest cas, voldríem remarcar que, com ja s'ha comentat, l'entrada general per a l'esdeveniment serà de 10 euros per a tots els participants, amb xicotetes excepcions. Els menors d'edat de 0 a 3 anys no pagarien i els xiquets de 4 a 7 anys tindrien una inscripció de 6 euros. També hem de remarcar que en el cas d'aquells conciliaris que vulgueren participar però que sols pogueren acudir de vesprada, no haurien d'abonar l'inscripció. Està tot explicat a les instruccions. Aquest document no es pot pujar en PDF, s'ha de pujar en Excel per poder treballar-lo. A partir de la pàgina 2 fins a la pàgina 6 és on s'ha de concretar la informació per assistent. Tota aquella informació que se recullga a la fitxa d'inscripció i sanitària s'ha de concretar en aquestes taules per poder tindre-les baix el segur de júniors. Les observacions que volem fer respecte a aquest formulari és que una vegada finalitzat i emplenat i pujat l'Excel, la següent pàgina es dedicaria a samarretes en el que s'han de concretar el nombre de talles totals des de 7 anys fins 3XS o 4XL, perdó. I després, en quant a responsables d'àrea, hi ha un apartat molt important que és que degut a la gran quantitat de gent que esperem, s'ha d'assignar una persona pel centre com a responsable de temps. En aquest cas, una per a pacte d'identitat, una altra per a experiència i una altra per a estil de vida. Aquestes persones rebran al seu correu, dies abans de l'encontre, la fitxa de l'activitat del seu temps per poder conèixer-la i així facilitar l'organització del dia. Cal com a mínim una persona per temps i ja a la presentació va sorgir el dubte en el cas d'aquells centres xicotets que necessiten educadors amb els xiquets, famílies o antics educadors podrien ficar-se de responsables per poder tindre al grup una persona. I per últim, l'última secció seria el transport, en el que sols es pregunta en el cas d'autobusos privats, sobretot per als centres que estan més lluny. A més d'establir si venen autobús privat o no, hi ha que concretar la quantitat de busos que vindrien per tal de millorar logísticament l'organització de l'encontre. Algunes coses que sí que volem remarcar en aquest cas que s'han de tindre en compte és que el document d'Excel, el que hem dit, una vegada entregat, s'ha d'entregar en Excel, el formulari no es pot modificar, no es podrà donar de baixa a cap dels participants. En el cas de que una altra persona es volguera sumar, hauria de fer-ho a través del formulari individual que a continuació explicarà Paula. Si es sumen els voluntaris, no s'inscriuen al formulari del centre. Ells, com a equip de part de l'organització, ho faran a un formulari que nosaltres a nivell intern gestionarem. I ara sí, vos deixem Paula per al formulari individual. Ja tinc el micro, gràcies. Bé, com ha dit Paloma, hi ha un segon formulari destinat a totes aquelles persones que vulguin participar de l'aniversari, però que avui per avui ja no tenen relació amb cap centre júniors. Aquest formulari està destinat tant a persones individuals com a xicotets grupets o famílies que vulguin vindre a l'aniversari. En aquest cas, és un formulari al que teniu accés des de la biografia d'Instagram de Juniors Moviment Diocesà, i podreu emplenar-lo molt senzillament. Vos demanarà les vostres dades, que tindreu que emplenar igual que si siguera un formulari del centre. Tindreu que adjuntar un justificant de pagament dels 10 euros per persona que s'inscriguen. I sí que és molt important tindre en compte que encara que ja no tingueu relació amb el centre juniors al que podíeu pertànyer en el passat, teniu que posar de quina vicaria formeu part, perquè, com ha dit Paloma, les samarretes tenen diferents colors i els colors estan dividits per vicaries, així que quedaria superguai si tens la mateixa samarreta que el teu centre o antiga vicaria. Igualment, tindreu accés a la fitxa sanitària que podreu descarregar des del mateix formulari i cal recordar que si s'inscriviu en grup, plenant cada persona del grup un formulari individual i feu un pagament grupal al compte bancari, tindreu tots que adjuntar i ser justificant en la vostra inscripció al formulari, per tal de que tots estem conscients de que s'ha emplenat correctament i tot el món ha aportat tota la documentació necessària.
molt important, per favor, pulsar enviar. Hi ha molta gent que emplena tota la informació i després no dona a enviar i ens quedem sense rebre aquesta informació. Així que, per favor, assegureu-vos de que tots els camps estan ben omplits i envieu-nos la informació perquè així comptarem amb vosaltres. Estem molt emocionats perquè comptàvem amb 10.800 preinscrits i esperem ser moltíssima gent per a celebrar l'aniversari. I jo crec que ara anem a resoldre alguns dubtes que tenim i que encara podeu fer-nos aplegar més dubtes, siga a través d'Instagram, dels vostres centres júniors, correu electrònic, com dels delegats, com millor vos vaja. Així que res, Paloma va llegir els dubtes que teníem ja resolts per a tots vosaltres. Exacte. Al llarg de la setmana hem anat ja rebent dubtes per diversos canals. El primer, per exemple, és un centre que té una xiqueta que utilitza cadira de rodes. En aquest cas, la pregunta era com podien avisar-nos a l'organització del 40 de que aquesta xiqueta està en aquesta situació i que si els espais estan adaptats. Quan emplenes la secció del nombre de persones per als diferents grups, hi ha un apartat d'observacions. Aquest és el lloc on es pot concretar aquesta informació i òbviament és rellevant perquè encara que la majoria dels espais estan adaptats, nosaltres com a organització hem de comptar amb aquesta situació. Altre dubte és que hi ha centres que compten amb antigues educadores o antics educadors que ja tenen família, tenen xiquets o xiquetes que volen participar però que no estan en cap temps júniors. En aquest cas, el dubte era si s'apunten com a antics educadors o com a famílies. Seria genial que s'apuntaren com a antics educadors i que els menors estagueren en la casella de menors, de famílies menors d'edat, perquè al final de l'encontre també ens agradaria saber quants antics educadors que estimaven el moviment al seu centre i que han participat d'aquestes activitats han volgut vindre. Passe ja a dubtes més concrets que en aquest cas han sorgit en un consell de vicaria i és si es poden juntar, per exemple, els grups per etapes, algunes etapes com per exemple pacte d'identitat. En el cas d'això es va dir que aquests dos temps ja van junts i realitzen l'activitat de forma conjunta. Aleshores, en aquest cas estaran participant del mateix grup. Val? Si van famílies, el responsable en el cas de que siguin menors, per exemple un xiquet de 7 anys que igual sí que vol fer alguna activitat amb el temps de pacte, els pares sí que es poden responsabilitzar de l'activitat i acompanyar-los, perquè entenem que un adult en aquest cas pot estar amb aquest xiquet o xiqueta, si no ha participat en una activitat de júniors tal vegada no conega la dinàmica o necessite d'algun suport en algun moment. Aleshores no estaria mal que algun responsable sí que poguera acompanyar-lo. En un altre centre pregunta que, per exemple, hi ha xiquets de 7-8 anys que sí que estan al centre en alguna etapa prèvia o en una part de la parròquia que participen de júniors sense encara estar en aquest temps. No suposa un problema que aquests xiquets entren a participar de les activitats, però sí que al formulari hi ha una casella, concretament al document d'Excel hi ha una casella on marcar si participaran de l'activitat o no per les previsions de material que en aquest cas l'àrea d'experiències està gestionant. Altra pregunta que sorgeix en aquest cas és referent a la documentació. Com hem comentat, la fitxa sanitària i la fitxa d'inscripció, ja ho vam dir en la presentació, les custòdia del centre. En aquest cas, tots aquests documents serà el cap de centre el que la gestione. I la pregunta era si havia de ser en paper o també la podien portar digitalitzada. En un principi no hi hauria problema per a cap de les dues opcions. Si està digitalitzada, òbviament tindrà accés fàcil aquest dia a la documentació, que no suposa ningú problema si en algun moment s'ha de treure alguna fulla, i si és en paper la gestiona el centre. Ahí no entraria l'organització de l'event. Després, l'altre punt és que els educadors de vegades
en tot temps lliure es demana el certificat de delictes sexuals. La pregunta anava per si les famílies que assistisquen han de portar-la. Al final són pares que participen de l'activitat amb els seus fills sense responsabilitat sobre altres xiquets. Els que sí que han de tindre aquest document vigent són els educadors dels centres, que entenem que ja amb l'inici de curs estarà controlat. Una altra pregunta era si els xiquets van estar en els seus pares per activitats conjuntes o per al dinar. L'activitat està destinada als temps juniors. Aleshores, estaran amb el seu centre i amb els xiquets de la zona i de la vicaria. I les famílies, en aquest cas, tindran les seues pròpies experiències. Aleshores, el matí serà per a compartir amb gent de la teua edat. El dinar encara està per definir, però segurament a nivells logístics el més fàcil per a tots és que cadascú seguisca on està fins l'hora de l'acte en el que entrarem a l'estadi, en aquest cas, per poder juntar-nos tots. A nivell de voluntaris, hi ha molts caps de centre que s'han animat a ser voluntaris i entenem que aquest dia estaran al seu centre, que al final poden ser voluntaris previs a l'encontre i participar, però aquest dia entenem tots que voldran estar amb el seu centre i gaudir d'aquest acte. I altre punt és que, evidentment, si en algun moment se grava, que es va gravar l'event, l'encontre, va haver imatges, en planos generals va ser impossible que se controli un poc qui és. Si és de veres que si se participa de l'activitat i hi ha algú que no ha firmat aquest document, s'ha de fer responsable, en aquest cas l'educador, que estigui amb el grup, d'avisar que aquesta persona no pot estar en fotos. Val? Si no, avisar en discreció també i un poc de compte. I seguisc amb alguna més que queda. Jo crec que no, ja ho tenim. Si hi ha algun dubte més, en el formulari individual també explicar que estan les instruccions, només s'accedeix al formulari, hi ha un enllaç per a descarregar el document que s'ha preparat. I per la part del formulari dels centres, mencionar que el propi Excel que emplenareu vos donarà la quantitat per centre que es tindrà que pagar. Així com els participants individuals tenen que pagar directament individualment o per grupets la inscripció, el centre ha de fer-ho de manera grupal. I res, per la nostra part, moltíssimes gràcies per haver-nos escoltat de nou. Quedem a la vostra disposició per a qualsevol dubte, estan les xarxes socials. Els caps de centre, pregunteu-li molt als vostres delegats, són persones que coneixen de prop, han estat amb nosaltres, saben molt bé el funcionament de l'event i vos poden resoldre molts dubtes. I en quant a aquelles persones que s'animen a participar de forma individual, també Instagram, els correus oficials que poden trobar a la pàgina web de Juniors, tot està penjat i els dubtes que vagin sorgint també tractarem de resoldre-los. Que tingueu moltes ganes i molta il·lusió de participar i moltes gràcies. Adéu.